Aquest vídeo mostra l'administrador de taules i relacions del dissenyador de catàlegs de Bingo Intelligence i explica els seus avantatges respecte al clàssic diagrama de taules. Aquest contingut està dirigit a tècnics o usuaris avançats en sistemes de la informació. En un altre vídeo es mostra com crear un catàleg fent servir el diagrama de taules. El diagrama de les taules és una eina molt senzilla i que coneixen la majoria d'especialistes. No obstant això, si el model de dades és relativament complex, aquests diagrames es converteixen ràpidament en representacions confuses. Des de Bingo Intelligence proposem una manera alternativa de mostrar les relacions entre les taules. Gràcies a l'administrador de taules i relacions, és possible visualitzar de manera jeràrquica les relacions entre les taules. Observeu com es simplifica el diagrama de la Biblio vist des de l'administrador de taules. En primer lloc està la taula de fets vendes, i les taules de dimensió es mostren jeràrquicament. Llibres, temps i tendes. A més, la taula de llibres té mestres de categories i idiomes. De la mateixa manera es pot representar qualsevol dels models de dades que es fan servir en sistemes BI, tant si són models en estrella o en floc de neu. A més, la creació i el manteniment d'aquesta estructura és molt més fàcil que en els tradicionals diagrames de taules. L'administrador de taules inclou algunes eines per facilitar encara més la creació del catàleg. Al seleccionar una taula, els seus camps es mostren aquí. A més, en aquest panell es mostren les dimensions i els indicadors que fan servir aquesta taula. I a la part inferior es pot veure o modificar la relació corresponent. A continuació anem a crear un catàleg relativament complex fent servir només l'administrador de taules. Per fer això farem clic a l'opció de creació d'un nou catàleg Rollup i seleccionarem la connexió a la base de dades corresponent. A l'esquerra ens apareixen totes les taules de la base de dades. En aquest exemple tenim informació sobre les compres, les vendes i els moviments de magatzem d'una cooperativa de farmàcies. Per crear el catàleg anirem arrossegant les diferents taules a l'administrador. En primer lloc arrosseguem la taula de compres que es relaciona amb la taula de temps. Quan arrosseguem la taula de temps, ens apareixen les propietats d'aquesta relació. Tenim que seleccionar els camps que defineixen la relació. La taula de dates es relaciona amb la taula de mesos. A l'arrossegar-la es crea automàticament. La taula de compres està a nivell de medicament. A l'arrossegar la taula es crea la relació. Hi ha una taula que conté una agrupació de medicaments. L'arrosseguem. Anem ara a importar la taula de fets anomenada moviments de magatzem, que està a nivell de data i medicament. Observeu com a l'arrossegar les taules s'han tingut en compte les relacions definides prèviament. Anem ara a importar la taula de vendes. Les vendes estan a nivell de farmàcia. Les farmàcies s'agrupen per poblacions i per socis. Les vendes estan també a nivell de data i de medicament. Observeu una vegada més que s'han tingut en compte les relacions definides prèviament. Aquesta base de dades té una taula agregada que conté les vendes mensuals de cada farmàcia. La importem. També arrossegarem la taula de farmàcies i la dels mesos. A més, anem a les propietats de la taula per indicar que aquesta taula és un agregat de la taula de detall anomenada FAQ Vendes. Per finalitzar la creació del catàleg, crearem ràpidament la visió d'usuari. El procediment és exactament el mateix que es mostra en el vídeo sobre com crear un catàleg. Observeu que és possible arrossegar qualsevol camp des d'aquest panell. També podem arrossegar una taula sencera des de l'administrador. Evidentment podríem haver definit algun diagrama. És possible crear els catàlegs fent servir indistintament els diagrames de taules o l'administrador de taules, o tots dos, segons les preferències del dissenyador. De totes maneres, des de Bingo Intelligence recomanem fer servir sempre l'administrador, per ser una solució més fàcil i més flexible, i especialment perquè s'evita el costós manteniment dels diagrames de taules.
Moltes gràcies per la seva atenció. Si desitja més informació sobre Bingo, visiti la nostra pàgina web.